Som els qui van portar els castells a Terrassa. Els de la colla de dones, les minyones. Els de Diada de la Colla el tercer diumenge de novembre. Els de l'Estrella de la Mort. Els del show després de la nostra diada. Els del Lololó després de les grans actuacions. Som els dels mans i mans, els gansos i les aranyes. Els de les muntanyes inacabables de motxilles. Els del primer 2 de 9 amb folre i manilles i 3 de 9 amb folre i pilar carregats. Som els de les gralles grillades, els dels pilars a grans alçades i profunds avencs, els del 3 de 9 amb folre al cim de la mola, els de les festes més sonades, els del no al concurs, els del primer 3 i 4 de 10 amb folre i manilles. Som els Minyons de Terrassa.